segon punt d'atenció és penjar els colzes cap al terra. Imagina que portes un pes, un cistell, una bossa, un paraigües, un bastó, que fa que hi hagi un lleuger pes en el colze. El colze no està mai horitzontal, paral·lel respecte al terra, sinó que sempre apunta en diagonal cap al terra. No així, sinó així. Serà molt difícil baixar l'espatlla quan el colze està aixecat, és molt complicat. Si el colze baixa, la seva força, el seu pes, també obrirà l'articulació de l'espatlla, per tant, s'ajudarà mútuament. La sensació de que el colze està rodó per dins, no hi ha un angle massa agut, no està massa estirat, és un cercle suau que va des del pit cap al palmell, això relaxa el colze. Aquesta sensació és important per poder sentir el pom, l'expansió dels braços cap a l'exterior. Assegura't que el colze vagi en diagonal i hi hagi com una petita sensació de pes. El colze pesa més que la mà i pesa més que l'espatlla. Les tres articulacions no poden estar en línia, espatlla, colze, canell, sinó que el canell i l'espatlla estan en la mateixa línia, però el colze sempre està més baix. De manera que sempre el colze està a baix. Des del centre del pit fins al dit cor sento un cercle molt suau. Noto el pes del colze estirant suaument cap a baix. Això obre el pit i obre les espatlles, es fa baixar. Pausa el vídeo i practica durant un minut sentint un pes o aplicant un pes físic, un petit pes, un paraigües o una cosa per poder sentir aquest moviment cap a baix, aquesta sensació descendent dels colzes.